Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cacera. Avui amb un format diferent, un format especial, donat que ara fa 3 anys que el Partit Popular va guanyar les eleccions municipals amb majoria absoluta, de tal qüestió que hem volgut fer un monogràfic amb l'alcalde de Gandia, Arturo Torró Gisbert, que ja passem a saludar. Arturo, gràcies, bona nit. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Un poc decepcionat, suposo, per la derrota d'Espanya i a la vegada emocionat per aquest relleu en Reial, no? Sí, bueno, avui tenim una sensació agredolça. Espanya ahir no va ser una simple derrota, va ser una derrota, vamos, humillant. Però, bueno, pues ara s'acaba un període que ens ha donat moltes alegries i ara comença un període nou, un període que esperem que tornem a agarrar la marxa i que d'ací 4 anys, en el pròxim Mundial, posarem a Espanya on té que estar. I, evidentment, contentíssim. Ahir, emocionat per la despedida de Juan Carlos I, que vamos, per mi és realment el garant de la democràcia, el que va portar, poder haver continuat la dictadura i va optar per donar-nos la democràcia i tenim que estar agraïts. N'hi ha algú que d'això s'ha oblidat i que no ho recorda, però jo, per tant, agraït per haver-nos donat aquests anys de democràcia i avui encantat per tindre a Felipe VI, que, bueno, pues, per mi ja és el rei d'Espanya i té tot el meu respecte i, evidentment, serà el rei de tots els espanyols i estem orgullosos de la seva trajectòria i sabem que va haver un canvi molt bo i un canvi valent d'un rei que està preparat per a ser rei. Bé, pues en este cas sabrem avui què ha aconseguit el govern en aquests 3 anys, què li queda en el tinter. Estem parlant de la legislatura de la crispació, tal vegada, tot això ho sabrem d'immediat i, com és lògic, moltes qüestions més, però no estarem a soles en la primera autoritat. Ens acompanyen els nostres companys periodistes, els que ja saludem. Zoa Sanz, bona nit, benvinguda, del periòdico Las Provincias, què tal? Bona nit, molt bé, gràcies. El nostre company Modesto Ferrer, cap d'informatius de la cadena SER. Modesto, gràcies, bona nit, com estàs? Molt bona nit, gràcies per convidar-me. I Lídia Pellecer, cap d'informatius d'esta casa. Lídia, bona nit. Bona nit, Jupe. Benvinguda, gràcies. I com no, el nostre analista polític, Alberto Pina, des de Túnez. Alberto, bona nit. Bona nit, gràcies per estar ací amb tots vosaltres. Avui connectem des de les Isles Kerkena, en Túnez, i com sempre és un autèntic plaer estar en tota la nostra audiència, pues cada vegada són més les persones que ens segueixen. Un plaer també, com no, estar una altra vegada amb l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, i una gran satisfacció, com no podia ser d'una altra manera, per estar acompanyats per tots aquests mestres del periodisme de la ciutat de Gandia que ens acompanyen avui en els estudis de Teleset, i com jo encara estic en edat de poder aprendre coses, pues intentaré millorar amb ells i espero poder aconseguir-ho. Per tant, gràcies a tots i endavant. Bé, pues passem sense més dilació a preguntar al senyor alcalde, però que una cosa quede absolutament clara, i és que es podem garantir que cap de les preguntes que li se farà al alcalde han estat pactades. Així, cada un preguntarà lliurement el que crega convenient. L'alcalde no sap absolutament res de lo que li se va preguntar, així que crec que és un gest de valentia per part de la primera autoritat. I si el pareix bé, Zoa, tu tens el primer torn. Muy bien, pues señor alcalde, para empezar me gustaría que con motivo de los 3 años de gobierno nos dijera cuál es la gestión de la que se siente más orgulloso, por una parte, y por otra también que hiciera autocrítica, si en este tiempo usted considera que ha cometido alguna acción de gobierno de la que se arrepiente o que si el Ejecutivo local ha fallado en algo. Bueno, primero que nada, yo creo que de lo que más orgulloso estoy son de esas acciones sociales que hemos podido hacer en tiempos tan complicados, que enumeraría muchísimas, ¿vale? Pero tengo recuerdos muy buenos para el centro de Parkinson, que hemos creado nuevo, que no había, el centro de Alzheimer, que lo vamos a tener en breve, porque ya está aprobado por la Generalitat, y vamos a tener el mejor centro de Alzheimer, y así le diría, pues, muchísimos gestos sociales que hemos tenido, pues, con desfavorecidos. Yo creo que en el periodo que estamos, no es tanto el hacer obras, que también hacen falta y crean empleo, pero esos gestos son los que creo que para mí han sido de los mejores. Y luego, en el plan financiero, bueno, pues yo creo que uno de los gestos, que no es uno, son varios, un conjunto, es la bajada del déficit
de Gandía un déficit altísimo que nos tenía acostumbrado el Partido Socialista y que hemos sido capaces de bajar y que la gente lo ha entendido. Por ejemplo, hemos bajado el URBA, hemos cambiado los escoletes, hemos cerrado televisión pública y todo eso ha sido unos déficits que suben los parkings, en fin, suben a varios millones de euros por año. O sea que en esta legislatura podemos estar hablando perfectamente de 10, 15 y 20 millones de euros. Y por tanto, eso creo que es la mejor gestión que hemos hecho, porque claro, todo el mundo habla que los políticos tenemos que crear, hacer cosas, pero sí, pero también hay que gestionar y hay que poner el dinero donde corresponde y en su justa medida. Y si tengo que hacer autocrítica, evidentemente que habremos hecho cosas mal, seguro que hemos hecho cosas mal y algunas que hemos cambiado, hemos hecho cosas que además yo dije que esto era un gobierno flexible y hemos dicho vamos a hacer esto, la ciudadanía no lo quería, lo hemos cambiado, por ejemplo pongo el consultorio del Raval, que lo propusimos arriba del Serpis y sin embargo la Junta del Raval de Vecinos dijo en mayoría que no y la hemos cambiado y ahora vamos a hacer otra cosa. O sea, yo no tengo tampoco ningún interés en ser el que más o el que tiene la razón absoluta y por tanto sí que tengo que hacer autocrítica y autocrítica, bueno, pues sí, seguro que algunas cosas me he equivocado, ahora enumeraría varias pero tampoco tiene mucho sentido, pero que no me importa equivocarme y rectificar y creo que lo he hecho varias veces. Bueno, esto, ¿cómo vulguis? Li vaig a demanar una, ja que parlava d'autocrítica, vaig a recordar-li una que tal volta igual té aquesta sensació, almenys en part jo sí que la tinc i alguns ciutadans de Gandia. I la meva pregunta és, no s'ha perdut massa temps i recursos tal volta en desacreditar a l'oposició de Gandia i més en concret a José Manuel Orengo per la seva anterior gestió, a lo millor en compte de construir més les línies del seu govern? Bueno, yo diría dos cosas. Una, yo cuando parle de la etapa de este gobierno, se me parla de una primera etapa, que es la etapa de recuperación del déficit, y así ni algo que no pueden hacer, no pueden más ir de ahí. Por ejemplo, cuando parlen del tema de los bancos, yo no tengo culpa que siga el Partido Socialista y el señor Orengo, que en 4 años disparen a ser un 80 millones de euros. No tengo culpa, pero tengo que decir. Tampoco tengo culpa de que ya haya un plan a proveedores que tengan que pagar 60 millones de euros, 60 millones de euros. Vull recordar, el pla de productes de Gandia, quan jo vaig entrar, pagarem 60 milions d'euros, l'Estat ens va donar 60 milions d'euros per pagar als proveedors, els mateixos que es va donar a Sevilla, els mateixos que va deixar el Partit Socialista a Sevilla. I Sevilla són 780.000 habitants i nosaltres ne som apenes 78. Entonces, vull dir-li, jo penso que encara critica poc, i en canvi, si poc, l'altre dia traguem un munt de factures, perquè tenim el senyor Mascarell, contínuament insistint, que té tota una setmana i va 3 hores a veure les factures i després diu que és que no troba, és que no n'hi ha, és que este govern no té factures de despilfarro. Llavors el senyor Guillermo Barber li va traure un munt de factures que l'estudi que menys anava era 250, 300.000 i 500.000, en concret 7 milions d'euros en estudis, 7 milions d'euros. Per no dir-li que en el període d'enero a juny que vaig entrar jo, només en dinars i restaurants n'hi ha 350.000. Este govern en 2 anys portava 14.000 euros per a convidar a uno que vinga a un altre. Però, claro, és que la crítica d'això és tan fàcil i nosaltres no volem així. Però vostè fixa que tenim contínuament, hem anat a veure, no sé, i no trauen factures perquè no n'hi ha. Hem anat, i està la crítica del Partit Socialista, i vaig a dir-li, no sol de cara al Partit Popular, de cara a este que li parla, no avui, en l'oposició, ha sigut feroz, ha sigut a matar-me, ha sigut a llevar-me, a borrar-me. Entonces vull dir-li que José Manuel Orengo ara en este moment té que apetxugar el tema dels bancs davant de Xusgats, perquè jo no vaig a dir-li a Ciutadans de Gandia ni als bancs, nosaltres no podem pagar als bancs i ses quantitats, a menys que no les facin en període més llarg, i per tant, ix. A tenir-me el cas Innova, a mi ara l'Estat me demana 6 milions, li tindré que dir jo als de l'Innova que jo 6 milions no els ha vist mai? Que jo quan he entrat a 6 milions, que l'obra estava per pagar. Claro, ho tindré que dir. És que no és que siga el senyor José Manuel Orengo. Fíjese que jo últimament ja evite, dic, el Partit Socialista, inclús el senyor Fernando Mut, que era el que estava així. Però n'hi ha, ara, fíjese, ara jo imagines que me demanen 6 milions d'euros. Si jo me'n vaig i pague 6 milions d'euros, o dic, descompten dels impostos de 6 milions d'euros, claro, els ciutadans de Gandia diran, i aquests 6 milions d'euros on estan? Si no està l'edifici, i no estan els diners, i tindrà que donar alguna explicació. Jo el que li demano al jutge és, jo no vull que n'hi hagin culpables, a mi em dona igual que... Jo vull saber on estan els 6 milions. Entonces, claro,
El problema sí és molt fàcil. Qui és el que era l'alcalde? El senyor José Manuel Orengo. Tindrà que donar ell. Igual que el periodista senyor Pepa Frau, el donarà el senyor Pepa Frau. Igual que si a les pròximes guanya la senyora o el senyor qui siga i jo no estic, demanaran per què vostè va fer això i per què va fer allò. Però és normal. El que passa que no tenim que oblidar que Gandia és la ciutat més endeudada d'Espanya. I entonces algú tindrà que donar alguna explicació. I li vaig a dir, i això vull que se ho crega, jo he dit més d'una vegada, no tragueu les factures, no? Perquè si no la classe política es perd. Per això li trago a vostè factures de dinars, de 900, de 1.000, de persones que són convidats uns veïns, que anant i es convidaven, firmaven, i aquestes coses, però estic parlant de 6, 7 comensals, o el tema de la UGT. Com no tinc que així jo a la UGT a dir-li que havia un gasto a part de la subvenció? Però la ciutadania Gandia ho té que saber. Encara hi ha molts ciutadans que ahir em dient, han llegit això de 7 milions, han llegit... Per què no així? Perquè no volem així. I nosaltres així, perquè el senyor Mascarell està encabotat en eixir i en parlar i en tal. Entonces, claro, de quan en quan hi ha que dir, che, tinc un poc de vergonya. Tinc un poc de vergonya i no un flestat del pit que s'ha arruïnat esta ciutat i tenim que treure-li. I encara hi ha entre poc. Perquè si li dono un dato, algú ha sentit algo del creuer d'Esborxa? Pues el dia que tragam el creuer d'Esborxa és que estan ahí i això s'aniran i no tornaran més. Perquè d'entrant se'n va anar un barco en 740 habitacions buides i pagades. Buides i pagades. O sigui, vull dir-li, és que vostè per a un mire, això ha sigut un despropòsit i un desgavell totalment. I el que passa és que nosaltres en els primers dos anys hem tingut que reduir el dèficit. Clar, quan lleves dèficit dius, i per què lleves dèficit? I expliques, per exemple, que nosaltres paguem 1.800.000 euros d'un urbà que no podia que per els carrers passar, i ara fiques, ara tenim un urbà que paguem 600.000 euros, que ja em pareix una barbaritat, 600.000 euros, i encara és la meitat, i sin embargo a mig buit. Llavors, qui va pensar en fer un urbà tan gran, que és per ciutats enormes? I això, doncs clar, quan critiquem això, la ciutadania va veient-ho, i així de tot li dic, encara en fa poc, i el que passa és que tots ens hem oblidat de el que diu el senyor Boix i el que diu el senyor Orengo d'este que li parla, que era contínuament acompanyat per un parell de mitjans de comunicació, era a de huello a clavar-se en mi, en la meva família, en la meva vida privada, i avui en que han seguit, fins a treure la casa on visc, fins a... Jo vull dir-li que massa bé estem portant-nos, de veres, massa bé, perquè podíem estar tots els dies de cada un dels casos en els juzgats, tots els dies, i penso que ho tenim molt clar. Alcalde, al hilo de lo que decían Zoa y Modesto, ¿cree que los gandienses valoran positivamente su gestión o considera que igual en la calle se desconoce lo que realmente está llevando a cabo su ejecutivo por la ciudad? Pues mire, yo lo diré. Yo estoy, ahora que paseamos, vemos, en fin, cuando vamos fuera del ámbito municipal y estamos con la gente, hay mucha gente que me para y me dice, adelante, lo está haciendo muy bien, porque estamos siendo un gobierno valiente, contra marea. Y le voy a decir, ayer en unos medios de comunicación de Valencia resaltaban Gandía, que es la única que se oye, o sea, está todo el mundo apagado, y Gandía se oye. Sin embargo, nosotros no hemos incrementado la deuda, hemos incrementado la deuda en el pago proveedores, pero lo que es bancos, nosotros no hemos pedido más a bancos, porque no podemos pedir, y ahí está el informe de morosidad. Sin embargo, estamos haciendo muchas cosas, pero estamos haciendo cosas, creo yo, para ciudadanos. Estamos creando los centros de Alzheimer, el centro de Parkinson, un mercado municipal. Estamos haciendo una zona polivalente para 2.000 personas en la playa para que pueda venir un congreso. Estamos haciendo todo lo que el plan confianza se iba a gastar en un tranvía, lo estamos haciendo. La plaza Chardinet comienza ya. O sea, quiero decirle, estamos retomando proyectos que se tenían que haber hecho hace 15 años y no se han hecho, un retén de policía. Yo le pido a la gente que vayan a ver el retén en el que están nuestros policías. O sea, es de vergüenza, ¿vale? Y que se hayan gastado cientos de millones de euros en tonterías, ¿vale? Entonces, o 55 millones del canon. Entonces, eso, lo que pasa es que explicarlo a la gente, y esto es lo mismo que cuando una noticia es una noticia normal, normal, o una noticia que se sale. ¿Qué pasa? Que la oposición está haciendo mucho ruido, pero fíjense, no hay ni una de las noticias, nada de lo que estén dando que tenga trascendencia. Estamos todo el día con la escultura, todo el día que no le han dejado hacer una foto, todo el día con esas cosas que yo no digo que sean trascendentes o no, pero que a la gente hoy le importa bien poco. La gente lo que quiere es economía, la gente quiere la plaza del Chardinet, la gente quiere que hagamos zonas donde realmente puedan atender a nuestros mayores.
Y eso es lo que quiere la gente. La gente ya, estas tonterías del rifirrafe, de que si el señor Víctor Soler y yo estamos mal, aprovecho para decir que es que no hemos estado mal nunca, que tenemos una relación personal y, vamos, mejor imposible, pero lo tienen que sacar. ¿Para qué? Pues para que haya. Y todo esto parece, con perdón y salvando comparaciones, parece un programa de estos de la tarde. Vamos, es que aquí tenemos que hablar de lo que tenemos que hablar, que es inversión, empleo, trabajo, y nosotros estamos presentando unos proyectos para cambiar Gandía. Y la gente lo va a entender o no lo va a entender, yo le responderé el día 20, 22 o 23 de mayo a las 9 o las 10 de la noche, si la gente lo ha entendido. Si aprobamos, lo ha entendido, si no, hemos suspendido. Pero los ruidos de sables, todo eso que está ahora, que salen, que si el Parque San Pedro vamos a cortar árboles, hemos dicho el primer día que no vamos a cortar ni un árbol, y sin embargo alguien le sigue dando coba. Hoy salen unos, salvéme la huir, pero ¿qué salvéme la huir? Si dejar la huir como está vale más de 90 millones de euros, pero eso lo sabe también la oposición, lo que pasa es que calla. Los mismos que pusieron las cuotas de urbanización, los mismos que han permitido que allí se urbanice, y ahora están. Entonces la gente al final esto se va dando cuenta que este es un gobierno valiente, que es un gobierno que ha abierto melones que no había abierto nadie y que está afrontando una Gandía para el futuro. Vamos a crear redes industriales, redes agrícolas, vamos a crear turismo y vamos a crear y cambiar Gandía. Y la gente lo va a entender y yo creo que nunca, bueno, no voy a decir en esta legislatura de crisis, en Gandía en los últimos años, y si quiere un día hacemos un repaso general, se han hecho tantas obras como estamos haciendo nosotros. Ojo, en crisis absoluta. Don Alberto, con Buiga. Alcalde, jo voldria fer-li una pregunta al fil una altra vegada de la situació econòmica de l'Ajuntament, perquè jo sé que vostès porten molt de temps intentant renegociar el deute descomunal que van heretar de deute bancari i de més coses per part de socialistes. 50.000 milions de pessetes és el que devia la ciutat quan vostè va començar a ser alcalde, i jo sé que vostè està en negociacions fa molt de temps en el Ministeri d'Economia i Hacienda de l'Estat espanyol i en la banca per intentar arribar a algun tipus d'acord per a poder pagar aquest deute que jo pense que necessitarem com a mínim 50 anys o inclús més o per l'estil per a poder-lo pagar. Ja està en vies de solucions? Han arribat a algun tipus d'acord? Algun dia veurem aquest acord realitzat o no sé com dir-ho? És a dir, vostè i jo que ja hem passat un poquet de la cinquantena d'anys, arribarem a temps de poder veure la llum al final del camí, alcalde? Bueno, senyor Pina, parle vostè de la seva edat, no diga la meua. Bueno, nosaltres som diverses les reunions que hem tingut en el secretari d'Estat, inclús en el ministre i en la directora general per a exposar la problemàtica de Gandia. Me consta, inclús algunes de les lleis que s'han tret les trauen a l'amparo de Gandia perquè saben que el deute no es pot digerir. És impossible pagar un deute bancari de més de 26 milions de pago anual, ¿vale?, quan realment nosaltres recaudeu 54, i en personal només n'hi ha 22, que és un altre tema exagerat que té aquest ajuntament. Entonces, al xutxe haver admitit que n'hi ha crèdits que pareixer no estan fets, que m'ho han dit des de sempre, que són crèdits que no estan fets en la legalitat o la normalitat que hauria de tindre un crèdit, evidentment tot això està parat, els mateixos bancs són ara els que volen que parlem i ho sentem. Nosaltres li hem demanat al xutxe dues coses. Una, que primer, que vise si els crèdits són legals i estan ben fets, i segon, si no és aixina, que retrocedisga tots els crèdits, anul·le l'interès i deixi el capital viu, con lo qual la deuda de Gandia passaria a ser una altra totalment diferent. Entonces ara estem en este tema per després afrontar el Ministeri, perquè si això fora com estem dient nosaltres i com se sospecha que és, tots els interessos que ha pagat Gandia tindrien que retrocedir-los del capital viu i, per tant, el nostre deute se reduiria d'una forma molt important. I, per tant, també, per ètica, tindrien també que donar el plaç que necessita Gandia, que no són 50 anys. Gandia, en 35 anys, pagaria el deute perfectament, que són 8 milions d'euros a l'any, que ja són diners. I després, una medida que ha tret el senyor Montoro, que és una medida molt eficaç, és que ha donat una carència als plans de proveïdors, que passem de pagar quasi 6 milions a pagar no arriba a milió i mig. I
per tant, la viabilitat cada vegada és major. Però saben, en l'última reunió que jo vaig tindre, en el secretari d'Estat, ja es van confirmar que ells pensaven que érem la tercera o quarta ciutat que més de guia per renta per càpita d'Espanya i som la primera. Perquè Jerez de la Frontera no té crèdits, té molts crèdits, però Jerez de la Frontera té 270.000 habitants i nosaltres tenim 78.000. Entonces, evidentment, nosaltres tenim 300 milions, ells tenen 600, però tenen 4 vegades més que nosaltres. I per tant, estan sabedors, tenim una reunió en breu per a parlar d'aquest tema i estem veient com ho fem. Nosaltres els hem demanat una fórmula fàcil, que ens facin un ICO per l'import total a 40, 45, 38, 39 anys i nosaltres liquidem en una quita o liquida directament el Ministeri i el Ministeri sí que té les garanties de cobro perquè és el que ens dona l'impost. Ens dona els ingressos que venen de l'Estat i per tant en un moment donat si no paguem ens ho pot llevar. Con la qual estem en aquesta solució, però jo antes de presentar-me a les pròximes eleccions per alcalde, jo he dit que el millor que hauré fet, si és que ho aconseguís, és donar-li viabilitat a Gandia en un pla de 40 anys per a pagar els deutes que este que li parla no ha fet ni 1.000 euros. Ni 1.000 euros. I per tant, aquesta labor és importantíssima perquè els nostres nets, els nostres fills, el futur, tinga plans d'inversió. O sigui, no se tracta només de fer un pressupost en el que tinguem que pagar a bancs. Tots els anys n'hi ha que renovar aceres, tots els anys n'hi ha que fer algun edifici, n'hi ha que fer algo, n'hi ha que... algo. I té que haver dins del pressupost un pla d'inversió, que és el meu objectiu pel pròxim any, tindre ja una partida on jo diga, este any vaig dedicar 5 milions a remodelar un col·legi, a remodelar el que siga o fer un edifici per a lo que siga. I aquest és l'objectiu. Senyor... Sí, volies dir... Sí. Sí, no, senyor Torró, no sé si em toca. Sí, sí, sí. No hi ha cap de problema. Una de les qüestions, jo li ho he preguntat diverses vegades al llarg d'aquesta legislatura, el tema de l'ocupació, el tema del treball, l'ahora empleo, va ser un dels eslògans en el que el Partit Popular es va presentar a Gandia. Continua pesant-li al seu equip de govern i a vostè, i m'imagino també que els militants, no haver aconseguit, perquè això sí que es pot dir, l'haver reduït dràsticament les xifres d'atur de Gandia? Bueno, pues este es uno de los grandes errores. Encara que s'hagin fet, remarque el pla d'ocupació i... Este es uno de los grandes errores, de la visió d'algunes persones que entenen que l'empleo és plantar una pepita de meló i el sant demà tindre tota la mata. Nosaltres hem treballat i hem treballat molt dur. I vaig dir-li més, mire, una de les coses que estic pensant per la pròxima campanya és tornar a repetir hora empleo. Fixa't. I li vaig dir per què. L'única ciutat, i sempre que traguem més dades ho diguem, ara ja portem un creixement important d'empleo tots els mesos, però l'única ciutat que ha mantès l'empleo per damunt de les ciutats de Benidorm, de la ciutat de Torrevella, de Cullera, de les turístiques comparables entre 30 i 50.000 habitants o 70.000 habitants que té Gandia, ha sigut Gandia. Llavors nosaltres estem per la mitja, per damunt, sempre. Segon, jo sempre he dit que l'hora empleo, evidentment el Partit Socialista i el Bloc no van a veure-ho mai, perquè no els interessa, però jo sempre he dit que l'hora empleo és posar les condicions perquè quan aquest país despegue, que està despegant, Gandia isga la primera. En aquests moments, a les proves me remito, els 3 mesos que portem són els 3 millors mesos des del 2007. I estem per damunt de la mitja de tots. Per què? Doncs perquè nosaltres hem pres... Ara, si algú pensa que quan tu no dius ara empleo és perquè els demà van haver 4.000 treballant, no creio que la gent siga tan ingenua de pensar això. Ara empleo vol dir posar les mesures per a quan el Servef i l'Estat, els dos junts, tant la Generalitat Valenciana, posen les condicions i vagin millorant. I li poso un exemple. Jo no puc treure un pla d'empleo juvenil. Té que ser l'Estat. Quan l'Estat posa un pla d'empleo juvenil i jo tinc les mesures perquè els meus empresaris puguen contratar, entonces ahí está l'hora empleo. I ahí están les coses ben fetes. Quan vostè veja que jo baixi de les ciutats o de les mitges que n'hi ha generals, és que la meva política de treball està fracassant, però jo vaig per damunt, sempre. I per això sempre li dic a la meva responsable d'empleo,
compara-me les 5-6 ciutats, Marbella inclús, compara-me-les en les ciutats que, turístiques com Gandia, perquè aquest és el meu punt de referència. Quan jo en 3 o 4 ocasions estic per baix, ja no estic fent les coses bé. Però ningú pot dir que este alcalde, este govern, està fent les coses mal, perquè nosaltres sempre estem la mitja per damunt. Ara, l'altra cosa és que en Espanya no veren parats, que la Safor no tinguera parats, o que, o fiques l'últim dato de la Safor, Gandia és la que suporta, la que està suportant l'empleo. Entonces, un altre tema seria que la Comunitat Valenciana no tinguera parats, que Espanya no tinguera parats, que no tinguera parats Oliva ni Tavernes i que jo tinguera així 9.000 parats. Evidentment, més d'un podria pensar que aquest home no està fent les coses bé. Però per això li dic que jo estic per un de la mitja. Ara empleo, i tornaré a dir ara empleo, i demostrarem que les nostres polítiques en un ajuntament arruïnat, en un ajuntament, només vaig a donar-li un dato, la Generalitat Valenciana ha donat 2,5 milions d'euros per empleo. 2,5 milions, que no ha col·locat ni un perquè el plan no era, bé, en fi, mediocre, i fica que són els meus. ¿Vale? El pla que ha fet Gandia, 2,5 milions, i un pla que s'ha complit, i un pla que enclava 800 persones a treballar i que poden portar a casa. I pregúnteles com estan de contents tots, és que n'hi ha així. Entonces, sí, jo accepte que és dur, però que Gandia està per damunt, en la mitja per damunt. Per tant, jo no parlaria mai de fracàs. A qui vulgui parlar de fracàs, bueno, tindré que agarrar i llegir-se un poc les estadístiques i veure com està l'empleo en Espanya i com estan en els comparats a Gandia. Perquè això és algo que tenim que parlar de mitges. No podem parlar i dir, no, mire, és que vostès van mal. No, perdone, jo no vaig mal. Jo vaig molt bé, perquè vaig de la mitja per dalt. Perquè així és una carrera en la que tots estem correguents, més o menys. I estem arribant tots en la mateixa meta. I nosaltres estem davant, correguents, en primera línia. De totes maneres, me quedé en aquest titular que ens ha deixat. Tornaré a utilitzar l'eslògan Ara Empleo. No, estic pensant en si torna a utilitzar l'eslògan Ara Empleo. Ah, està pensant-ho. No, ho he dit. Que una de les, de lo que estic pensant per a les pròximes és si torna a utilitzar Ara Empleo. Per què? Pues perquè realment ha sigut empleo. Vostè fiques, en la legislatura passada, que no estàvem en la crisi tan forta, com se destruïa empleo tots els mesos? Posar en 1 milió d'euros, 1 milió, fer en un plan d'ocupació de la Safor. Sap on ha anat aquest plan? A la basura. Però no l'ha tirat aquest alcalde, l'han tirat entre tots perquè era un pla que no valia. Un pla que per començar ja necessitava de tota una burocràcia, de totes unes oficines. Nosaltres hem fet un pla directament a vena. Vostè que necessita tal, han donat als empresaris, han donat a tots. I molt important, el mes de maio, per primera vegada en la història, està ahí. Però quan jo li presente, que les presentaré en novembre, les 4 mesures per a crear empleo de Gandia de forma irreversible i per a sempre, quan jo les traga a vostè, vostè mateixa me torna a dir, torna a posar ara empleo. Hem consumit la primera part del programa. Una pausa i tornem d'immediat. Bé, tornem amb tots vostès. Jo li demanaria, senyor alcalde, que a partir d'ara farà un piliu més breu, perquè així no tindríem més opció de conèixer coses dels nostres companys. Zoa, avant. Muy bien. Uno de los proyectos más reivindicados por los ciudadanos y más necesarios y que también generará empleo es el futuro hospital comarcal de Gandia. Tanto desde la Consejería de Sanidad como desde el Ayuntamiento nos han informado de las fechas de inauguración. Parece ser que ahora se va a abrir a finales de 2014 o a principios de 2015. En primer lugar, me gustaría saber cómo van las obras de esta infraestructura sanitaria y si esta vez definitivamente ya se van a cumplir los plazos. Sí, bueno, aquí tenemos que dejar claras dos cosas. Una, se ha marcado un plazo que es diciembre-enero, para la inauguración del hospital. Se ha puesto el dinero y lo hemos puesto gracias a nuestro conseller Moragues, que es el conseller de Gandia. Es un lujo tindre un conseller en Gandia y una senadora. O sea, que no ho han tingut mai, això. També és important dir-ho, que no han tingut mai un conseller i una senadora. I el conseller, en aquest cas, s'ha despitxat. Gandia ha tingut que fer la feina que l'he fet, que jo vull que entenguin l'esforç que és d'aquestes arques treure 700.000 euros per a poder fer
a la red elèctrica perquè arribi a l'hospital, perquè si no arriba a la red elèctrica, entonces hem tingut que ahorrar, traure de baix les pedres 16.000 euros per acabar. I estem fent-ho i està acabant-se. La nostra feina l'estem complint. En agost es faran les proves que tenen que fer-se, pues, d'aires condicionats, de llum, de quiròfanos, de tal, i en diciembre finals, principis d'ener, té que vindre el president de la Generalitat i té que inaugurar l'hospital. A partir d'ahí, també, el que parlàvem de l'empleo, no és el sant demà tots anar a l'hospital. O sea, s'obre l'hospital i a partir d'ahí tenim que anar passant material, llits, tal, poquet a poquet, que això serà un procés no, que jo calcule per lo menos 4, 5 o 6 mesos portarà tot aquest canvi, com va passar en la fe, d'un o l'altre. Entonces, bueno, però que és una realitat que s'inaugura, s'inaugura. I també, algo molt important, possiblement este hospital forme part d'aquestes grans barbaritats que es feien en esta Espanya de fa 6 anys, o sea, darrere, ¿vale? Però benvinguda sea aquesta barbaritat. Tenim un hospital en les condicions i un hospital magnífic per a la comarca de la Safor. Dude jo que qualsevol dels hospitals que es tornen a fer es facin com ixe, perquè és un hospital sobredimensionat, en un hospital en unes qualitats, en uns espais que perteneixen a aquesta època en la que tiràvem en pólvora de rei, i esta vegada ens ha vingut bé, però tenim ahí un hospital de maravilla. Usted dijo que quería que el mismo día en que saliera la última cama del viejo hospital, que ya al día siguiente hubiera una empresa preparada ya para hacer obras en el hospital Francesc de Borja de Gandía. Por eso nosotros, que yo me las doy de ser previsor, y así lo expliqué el otro día, y la gente verá cómo he hecho unas fases, que estamos previendo el futuro de Gandía, y cambiar Gandía. Gandía hay que cambiarla y tiene que ir por delante de cualquier otra ciudad. Por eso hemos hecho un concurso de ideas, por eso vamos a apostar por un proyecto. Yo ya he hablado con el Ministerio, ya voy a pedir que revierta esos terrenos a Gandía. El otro día el Ministerio, ADIF, nos dio los terrenos de la estación, Puertos del Estado nos dio todo el paseo del puerto, que esto es histórico, esto no ha pasado nunca. Nunca se ha dado terreno a Gandía a los ministerios. Y ahora voy a que me den el terreno del Hospital Viejo. ¿Para qué? Para hacer una zona de lo que lleguemos a un acuerdo, de lo que sea, para que aquella zona no decaiga, porque aquí hay muchísimas personas, muchísimo comercio, y ahí todos los días visitan 1.000 y 2.000 y 3.000 personas al hospital, que salen y compran, uno se compra una mujer unas medias que se le han roto, otro se compra una tirita y el otro se compra, se toma un café, y eso es economía. Entonces, tenemos que volver a eso, y para eso este gobierno se ha anticipado y hace ya más de un año que está preparando y está a punto de finalizar el concurso del hospital, y vamos a ver qué propuestas hay. Y yo le digo que una que he visto, me parece fantástica, me parece vanguardista, y me parece que ese barrio va a tener, bueno, pues un barrio de primer nivel, como propusimos en ese eje comercial, desde el cuartel de la Guardia Civil, pasando por el centro histórico, paseo Germanías, hasta llegar al hospital, que será el gran eje de Gandía, y nos dejamos de historia de crear comercio fuera de la ciudad, que este partido no está por esa labor. ¿Le ha venido alguna propuesta? No, perdona, le toca a Alguidia porque si no... Perdón. Alcalde, uno de los proyectos de ejecución inmediata, como anunció en el tradicional almuerzo con los medios de comunicación, es el Parc Sant Pere. ¿Buscará el consenso con los vecinos? Sí, mire, yo buscaré el consenso, pero no voy a permitir que nadie insulte ni a mí ni a mi gobierno. Yo me siento con gente educada, ¿vale? Si me vuelvo a sentar con gente de este tipo, que ya están, porque han pedido el respeto a las instituciones, han pedido el respeto a las juntas de distrito y han pedido el respeto a todo, y este alcalde los va a poner donde los tiene que poner. ¿Vale? Vamos a hablar, aquí está el proyecto, van a venir la junta de distrito y van a venir algunos representantes que elijamos de la zona. ¿Vale? Entre ellos, los señores de Salvemer Park, que vendrá uno o dos para sentarnos. Expondremos, porque ellos ya tienen la voz, de uno los comerciantes ya tienen la voz, los vecinos tienen la voz, y entonces nos vamos a sentar. Y vamos a llegar a un acuerdo de qué quieren que cambiemos y que pongamos. Pero que el parque se va a cambiar, se va a cambiar. Que no se va a tocar ni un árbol, no se va a tocar. Fíjese, hay algunos de dentro del Salvem, este, que al final muchas firmas, pero realmente no tienen nada que ver, porque nosotros en esta toma de contacto que estamos haciendo con los vecinos en toda la ciudad, le puedo decir que alrededor del Parque Sant Pere son en una proporción de 80-20 los que quieren que toquemos el parque. Lo que pasa es que estos son los de siempre. Estos vienen en cartas al pleno, estos vienen allí a la plaza, pero son los mismos.
sea, lo mismo, yo, el otro día le decía a uno, pero tú no estabas también en los Albem y el ATE no estaba en... O sea, son los mismos que ahora están movidos por el bloc nacionalista, que se está radicalizando para ver si consigue algo de Podemos, ¿eh? La señora Milbaques nos ha pasado a otra faceta, que yo creo que se equivoca, porque la gente del bloc es una gente, y yo la tengo así, una gente que estudia todos los documentos, que cuando habla, habla con conocimiento, y creo que son de los más trabajadores que hay en el ayuntamiento, o habían. Y la señora Milbaques ha tomado este derrotero de apuntarse a todos los albems habidos y por haber, que me parece bien. Entonces nosotros vamos a pedir consenso con educación, con la democracia como cartilla en la mano, y vamos a hacer lo que los vecinos quieran, pero los vecinos, no los que más gritan, que este es el error que hay ahora. Ahora parece ser que cuando el otro día había una manifestación de la UIR, al principio, ahora ya no, porque vamos, se manifiestan cuando van a hacer un camping resort, no tiene sentido. Pero bueno, había una manifestación, eran 100 personas, eran 100 personas. Gandía son 78.000 y eran 100 personas. Entonces, tenemos que llevar un poco de cuidado porque estamos entrando en una sociedad que parece que quien más chille, más razón tiene. Y los medios de comunicación, y con esto no quiero decir nada, evidentemente, al que dice bueno, pues la palabra malsonante o fuerte, o se quita la camiseta, o hace cosas extrañas, pues bueno, pues eso vende más que los que estamos sentados dialogando y hablando. Entonces, esta es la tónica también del señor Mascarell, que el otro día tuvo que ser expulsado del Pleno, y esta es la tónica de la oposición, que nosotros, cuando estábamos en la oposición, nunca hemos hecho, ni hemos exhibido pancartas, ni yo he cortado nunca al señor Orengo. A la primera que me ha dicho cállese, me he callado porque era la primera autoridad y era mi alcalde, ¿vale? Al señor Orengo le da igual que diga yo, al señor Mascarell le da igual que diga yo, que digamos lo que sea, se ponen a chillar. Y esto, eso es un desgabell, eso es un desgabell. Y esto es la pérdida de la democracia. Y por tanto, ahí, en ese parque, vamos a hacer lo que los vecinos quieran, pero lo que los vecinos quieran, no estos cuatro. Estos cuatro son uno más. Don Alberto, el seu torn. Bueno, alcalde, jo voldria preguntar-li per un tema que és un poquet espinós, però que està en marxa, que és el tema de les escoletes. O sea, les escoletes eren públiques, ara són privades, n'hi ha una empresa privada que ho gestiona, però el tema de les treballadores de les escoletes segueix encara en els xusgats. Entonces, jo el que voldria és que vostè me valorara si la qualitat de les escoletes actualment és igual que la de antes o és inclús millor, i sobretot, quan s'acabaran tots aquests plets? O sea, quan es posarà punt i final a tot aquest problema judicial? I el més important, quants diners estem estalviant-nos anualment gràcies a aquesta gestió d'ahorrar diners en les escoletes que ha fet vostè com a alcalde? Bueno, pues m'agrada que faci aquesta pregunta perquè en aquests moments puc dir que les escoletes de Gandia tenen la llista d'espera més llarga que s'ha tingut mai. ¿Vale? El sistema educatiu que s'ha posat és un sistema educatiu de vanguardia, un sistema educatiu on es creen uns principis perquè els xiquets ja comencen a facilitar l'aprenentatge dels idiomes, l'aprenentatge dels colors, dels números. És un sistema diferent al que havia, però és un sistema vanguardista i que avui està en les millors ciutats d'Europa. I si parlem de diners, les escoletes li costaven a la ciutat de Gandia 2.888.000 euros, i avui les escoletes li costen 276.000. Entonces, en això que vull dir, hem millorat, hem ahorrat i tenim un problema en un grup de treballadores que no volgueren entrar en el sistema que va dir l'Ajuntament de Gandia i que les haveren seleccionat. I així penseu que la UGT s'ha enganyat. La UGT les aconsella mal, perquè sí, ara cobraran el que hagin de cobrar, que serà l'ordre que, ojo, cobraran la diferència entre el que han cobrat el paro i el que han de cobrar, que tampoc van a cobrar ninguna gran cosa, que la gent pensa que anem a pagar 1 milió d'euros. Entonces, i el Xutxa ha dit que les readmitim, evidentment no les poden readmitir perquè no existeixen les escoletes, i el que anem a fer és, en aquests moments estan en període de vacacions, ara se fa el despido i se paga el que es deu i s'ha acabat i no hi ha més problema. Aquestes persones poden estar treballant, poden estar incorporades al sistema este, però el més important, ahir es va fer el Festival Infantil, avui hi ha Festival Infantil, que vaig jo també, i són moltíssims, moltíssims, els pares i les mares que estan encantats en el nou sistema de les escoletes, però no ho dic jo, tenim una valoració, i així anirem un dia a dir què realment, com ha canviat. I jo particularment estic molt content, perquè estem fent una gestió que puc dir a les clares, que si no millor, diferent, però estan donant uns resultats òptims, els xiquets estan fent fi de curs, estan il·lusionant-se en fer dibuixos, en participar, els pares participen. És un tema diferent, és un sistema diferent i els ciutadans de Gandia ens arrobem els diners, perquè
vostè, per exemple, vostè que no té ningú xiquet per aportar a les escoletes, per què té que estar suportant 2 milions de dèficit? És una barbaritat. I per què se suportava això? I ahí és on ve el quid de la qüestió. Perquè les treballadores de les escoletes no estan dins del conveni nacional. Estan en un conveni a part creat per l'Ajuntament de Gandia favorint a la UGT, perquè la majoria eren de la UGT. I ahí cobraven un 30, un 40 i un 50% més que marca el conveni. I això ens feia carregar un dèficit. Per què les escoletes, els nostres treballadors de les escoletes, tenen que cobrar més que les de València, o les de Silla, o les de Sueca, o les d'Oliva? Per què? Pues això segur la UGT. I així no li diria 1.000 servicis que la UGT ha tirat sempre per anar fent, i per això té tants afiliats, que ha de fer-se el treballador, però no ha pensat en el ciutadà de Gandia, perquè té que haver un equilibri. La ciutat de Gandia no pot tindre uns impostos desfasats per a suportar aquestes estructures que són estructures exagerades. I ara tenim unes persones que cobren el que tenen que cobrar d'acord al conveni nacional i, a més, en un rendiment magnífic i una satisfacció per part de treballadors i per part de pares. Bueno, torno a repetir, no ha hagut mai una llista d'espera tan gran com la que n'hi ha. I us dono un dato. Se va fer una escoleta en la platja. Havien 4 xiquets. 4 xiquets. 4 xiquets. O 6 xiquets, per a 5 treballadores o 4 treballadores, i aquests xiquets els haurem portat a estudiar als Estats Units o així m'he parat. Entonces, vull dir, les coses tenen que ser coherents. I avui la escoleta anem a donar-la a l'Associació d'Autistes, perquè es fa falta, perquè treballen aquests xiquets, però tindre una escoleta per 4 xiquets, això no té trellat. Entonces, ahí és on ve l'optimització dels recursos, i ahí on ve que el ciutadà paga els diners i té que rebre el màxim en aquests diners. Senyor Modesto. M'agradaria que parlara d'un dels eixos fonamentals de l'economia de Gandia, com és el comerç. Parlava vostè l'altre dia d'eixos comercials, i també m'agradaria un poc que em donara un poc la seva sensació sobre la qualitat ara mateixa de les zones comercials tradicionals en quant a marques, al comerç tradicional de sempre. Ara mateixa n'hi ha molts comerços tancats en el carrer Major i en altres zones com la Vilanova. Bueno, aquest tema no és important, és per mi dels més importants. Ja li donaré el problema i li vaig dir la solució. ¿Vale? Si este, com parlàvem de l'empleo, si realment és que el centre històric de Gandia, que ara està obrint, està tornant a obrir un muntó, ara avui, per exemple, en la plaça Colomer n'hi ha 2 de grans locals fent-se, en el carrer Major n'hi ha 2, perquè el comerç va en funció de l'economia, i l'economia en funció de la butxaca, i la butxaca és per si t'has gastat i no t'has gastat. Si no t'has pa gastar, evidentment que estan ells mirant-se la cara i al final tanquen. Però ara jo li compararia a vostè i li diria que demà agarre vostè el tren, si té un rato, i vaig i baixe, pues, el dissabte. Se'n va vostè a València i baixa a l'estació del Nord. Pega una volteta, per el centre de Gandia. Cerrado, se alquila, cerrado, se alquila, cerrado, se alquila. No és un fenomen de Gandia, és un fenomen nacional. No n'hi ha diners en la butxaca, no n'hi ha gasto. I per tant, les persones que obren una persiana tenen que pagar l'alquiler, llum, aigua i telèfon, i al final diuen, bueno, per vendre 3 euros, tanque. Això una. Dos, quina és la solució? Perquè, clar, dir el problema, pues, el problema és molt fàcil. Jo dic, mira, jo tinc el problema i me creue de braços. El dimarts, fíjese, el dimarts tinc una reunió on vaig a provar. La major inversió que s'ha fet en el famós BID que hem parlat va fer-se per a què? Per a que tota la recomposició del centre històric siga el que portem treballant des de fa 2 anys, que ho han venut a la conselleria, i si vostès van veure la tenia al boletí, el ministeri s'ha fet eco del projecte BID de Gandia, que a mi m'agrada més dir-li Che, Centre Històric Experimental, on va haver mobiliari, on se van a canviar, se van a posar portes, on se va a canviar tot el sistema nou. I jo li dic que si no passa res i me compromet així, el dia que s'encenguen les llums de Nadal, estarà tot el centre històric canviat, tant en els seus jardins, en les seues faroles, en tot el que és el mobiliari, en tot, en un conveni en el ministeri, perquè ens van a otorgar aquesta categoria de centre històric experimental. No sols en les lleis que es van aplicar, en la normativa que va aplicar, sinó també en la concepció del mobiliari i en la concepció de tot el que va. I també de la promoció. I en aquests moments està damunt de la taula
Per a mi, el que és un dels projectes més grans, el que passa és que he tingut que convèncer, primer la Generalitat, i després he tingut que convèncer al Ministeri. La Generalitat m'ha ajudat a convèncer al Ministeri. Però estem parlant, en aquests moments, de l'únic projecte experimental en centre històric d'Espanya. Vostè fiqui l'envergadura en la que estem. El Ministeri va agarrar com a projecte piloto Gandia. I el més bonic, per a desmentir ja, i que tots ho tinguin clar, als ciutadans de Gandia, als comerciants del centre històric, no es va costar ni un euro, perquè és un projecte experimental, on venen ajudes de tot el joc per a preparar-ho, per a després incorporar-ho a Ávila, a Segovia, a Toledo, a Madrid, a Barcelona. I això que es començaren uns comerciants, com Pastor, com Toni Gomar, com tots els comerciants aquells, com el president que n'hi ha avui actual, o Ferragut, o... En fi, aquests homes que es començaren aquell projecte, que jo vaig continuar i que em vaig deixar en política, l'embrió i s'hi ha seguit i ara el presentem a Madrid. El projecte més gran de comerç en centre urbà que es presentarà en Espanya. Ojo al dato, eh? I jo vull que quan s'arribi a la Junta de Nadal, tot aquest projecte estigui fet. Junta en el Mercat Municipal, junta en la plaça del Prado, junta en totes les placetes que hem fet, totes les ruïnes que han llevat. Entonces, anem a convertir el centre històric de Gandia, evidentment, en un referent de vida. I després ho estendrem a altres zones, perquè el BID se pot aplicar a la República Argentina, a Corea. Però per a fer Corea, què hem de fer? Primer el Jardinet. El que no podem tindre és una zona com el Jardinet, que està tan degradada. És una zona lletja. I n'hi ha que canviar-la. I comencen les obres, si no passa res, el 30 de juliol. Muy bien. Antes usted ha hecho referencia a la playa de la Huir. Y me gustaría que aclarara algunos aspectos, porque por una parte tenemos los proyectos ganadores del concurso técnico que se embolsaron 50.000 euros de los premios que convocó el Ayuntamiento de Gandía, y por otra parte tenemos el proyecto ganador que es el de los campings por el que apuesta el consistorio municipal. ¿Qué va a pasar? ¿Cuál es la hoja de ruta que se ha marcado el Gobierno Municipal y realmente cuál es la iniciativa que se va a plasmar en esta franja del litoral? Bueno, pues es muy sencillo. Nosotros hicimos un concurso, pero yo siempre dije que independientemente del concurso técnico, cogeríamos el concurso popular. El concurso popular, yo el primero que voté, porque cuando lo vi me encantó, que es un camping razón caravaning, para que la gente lo entienda, es una zona que está muy de moda ahora en España, la más avanzada de la que hay en Tarragona, y es una zona donde la gente viene de Centro Europa, alemanes, austriacos sobre todo, solo un tour operador de este gremio tiene 7 millones y medio de usuarios, hablamos de 7 millones de usuarios de gente, jubilados y gente con renta muy alta, pues la gente de Austria, la gente de Alemania, por desgracia para nosotros, no tienen nuestras rentas, entonces son gente que viene a pasar desde el mes de octubre hasta el mes de marzo. Y muy importante, la cuota de urbanización se mantiene, con lo cual dentro de 20, 25 años vendrá un alcalde o cambiará la moda y dirá, no, vamos a hacer un hotel, y tendrá la cuota de urbanización. Porque tenemos que recordar que los propietarios de estos terrenos no tienen la culpa de que hace 30 años al gobierno socialista se le encendiese la bombilla y al Bloc, ojo al dato, de poner una cuota de urbanización. Una cuota de urbanización que le han estado haciendo pagar un dinero por decir, un día urbanizarás, pero nosotros no te vamos a dejar, eso es un engaño en toda regla, ¿vale? Entonces, nosotros creo que ahora vamos a hacer esto, ahora vamos a planificar, vamos a presentar a la Generalitat del proyecto, vamos a hacer el proyecto, y yo me he comprometido con las asociaciones de vecinos, con todo el foro que el otro día constituimos, que es el foro público donde se presenta todo esto y se aprueba por la mayoría, Semana Santa, Falla, todos los colectivos, de que vamos a estudiar juntos el proyecto y vamos a avanzar el proyecto, un proyecto donde van a venir 10.000 personas, 10.000 personas desde octubre hasta marzo. Y luego engancharán los que son veraneantes, que vendrán de Centro Europa, de todo tipo de Europa, porque ahí vienen gente joven y tal, y nacionales. Con lo cual va a ser una franja de vida. Y una franja que va a tener el 5% de obra de la cuota de urbanización. Esto es nada. Con lo cual es el proyecto medioambiental más importante que se ha presentado en esta legislatura. Yo creo ahora, los de Salvem la Huir, el otro día yo hablaba con dos, y decía, claro, es que ahora, digo, ¿ahora qué? ¿Ahora qué vais a decir? ¿Ahora pedirnos disculpas? Porque decías que íbamos a hacer campo de golf, que íbamos a hacer 20 hoteles, que íbamos a hacer casas, y ahora resulta que no vamos a construir, simplemente vamos a hacer un resort de madera, caravaning,
y camping, ¿vale? Para donde habrá diferentes espacios, espacios de relax, espacios para gente mayor, espacios para gente joven, espacios deportivos, van a haber pistas de tenis, van a haber centros deportivos, van a hacer centros de spa, en fin, va a ser piscinas para niños enormes, con lo cual entrar allí va a ser fantástico, va a ser como un parque temático, pero de camping. Yo me comprometo, y así lo dije a las empresas que han venido cuando empezó el proyecto, yo quiero que se haga el camping, caravaning, resort de lujo más avanzado de Europa. Eso es lo que quiero. Arturo, un segundillo. Es chocante que los otros proyectos que no se van a plasmar hayan tenido un premio de 50.000 euros, un premio pero global, sí. Y el proyecto del camping no entró porque en no tenía las bases y tampoco se ajustaba al pliego de condiciones, claro, por eso. Del concurso técnico, y es el que pero el que fíjese parece ser que fíjese, ha cogido forma. Fíjese qué importante. Nosotros nos queríamos que teníamos a todos los cerebros reunidos para hacer lo mejor, y resulta que unos jóvenes nos han dicho, no, es que eso ya no se lleva, lo que se lleva ahora es esto, ya no se lleva construcción, se llevan casitas de madera que están dentro del medio ambiente, queda mucho mejor. Ojo, donde el otro día estuvimos viendo los precios de estas casitas y tal, y no sé qué, que son más baratos que una habitación de hotel. Lo que pasa es que viene un tipo de gente que le gusta esto de Centro Europa, que es la gente que le hace falta a Gandía. Y de todos esos proyectos que han presentado, Peñín, que ganó, que es un arquitecto fenomenal, también hay un desarrollo ecológico dentro de esos proyectos, del cual también vamos a coger. O sea, nosotros ahora tenemos mucho material para hacer, repito, el mejor proyecto de Europa, porque el mejor proyecto de Europa tiene que estar en el Mediterráneo, y en el Mediterráneo el mejor proyecto tiene que ser la Playa de la Huir, que será medioambientalmente sostenible, evidentemente para que invitar a toda Europa, que es lo que nos hace falta. Alcalde, si hemos acabado el tema, pero se yo, Lidia, ¿cómo decidirse cuál será la actuación que se lleve a cabo? ¿Cuándo prevé que pueda decidirse? Bueno, pues ayer mismo, acabado el Consejo de Participación Ciudadana, ayer mismo me reuní con todos los técnicos, porque ustedes saben que a mí me gusta hacer de WIP a WIP, para mí no existe el mañana, es de WIP a WIP. Entonces me reuní con todos los técnicos y les dije, señores, comencemos. Nombramos un gestor de todo lo que se tiene que hacer, vamos a reunir a todos los propietarios, vamos a mandarlo a la Generalitat para que catalogue esta zona con el proyecto que queremos hacer, y vamos a comenzar. Es un proyecto muy rápido. Cuando hablo de muy rápido, ojo, estamos hablando de que solo que nos den los permisos va a tardar un año, pero que es un proyecto que en 3-4 años puede ser una realidad. Podemos tener allí ya 5.000 o 4.000 o 6.000 personas. 6.000 personas que vienen a comprar a Gandía, 6.000 personas que van al cine, 6.000 personas que se mueven, que van al teatro, que consumen, y ojo, con un nivel adquisitivo alto, que es el nivel adquisitivo de Centro Europa, que es lo que están ahora poblando todos estos complejos. En Crevillente hay uno, es magnífico, pero evidentemente no tenemos que comparar Crevillente, con todos mis respetos, a una franja como la que tiene la Playa de la Huir, donde pueden bañarse, donde pueden salir, donde pueden pasear delante del mar, que eso es un lujo que solo tenemos los que vivimos en el Mediterráneo y tenemos el mar. Por tanto, el éxito está asegurado, y decirle a toda la gente que tanto nos dio y que íbamos a hacer, que íbamos a hacer, que íbamos a hacer, que ya pueden estar tranquilos, que tendrán su hábitat, que tendrán sus espacios, y que no va a haber ninguna invasión de obra, porque prácticamente no hay obra. Una última cuestión, nos queden tan solo 2 minutos, señor Pina. Pues yo quisiera, alcalde, para finalizar, hacerle una pregunta un poco simpática, porque en la ciudad de Gandía ha irrumpido la exsocialista, la exconcejal socialista Mónica Richard, y ha creado un nuevo partido, el Partido Social de Gandía. Al principio oímos decir por parte de sus excompañeros del Partido Socialista que en realidad usted estaba detrás de Mónica Richard, pero ahora hemos oído decir por boca de Mónica Richard que lo que ella busca es intentar sacar al Partido Popular del gobierno de Gandía. Por lo tanto, alcalde, yo no sé si usted estaba detrás de ella, pero lo que sí que sé seguro es que ella está detrás de usted, pero para, políticamente hablando, darle un buen garrotazo y sacarlo del gobierno de Gandía. ¿Cómo valora usted todo esto? Un minuto. Mire, yo cuando salió Mónica, vamos, igual que muchos pensamos que, bueno, pues que era fruto del momento, pero vamos analizando, y esto puede ser algo importante y que el Partido Socialista y la señora Diana debe llevar cuidado. ¿Por qué? Porque realmente ahora tenemos delante del panorama socialista dos personas, dos mujeres. Una
que hace 3 años que está en política, con la inexperiencia, que es lógica, como tendría yo, como tendría cualquiera, de no haber gobernado, y de que sí, puede tener todas las aptitudes del mundo, pero no tiene la experiencia, ¿vale? Frente a otra que ha llevado 8 años de gobierno, ¿vale? Dos socialistas, y en estos momentos el Partido Socialista, y yo no voy a hacer astillas del árbol caído, está en los peores momentos de la historia de Gandía, ¿vale? Y de su trayectoria, con un señor Bois enfrentado a la secretaria general, con una UGT enfrentada a la secretaria general, y por tanto yo creo que el partido de Mónica Richard, si ella lo hace bien, en conocimiento, y dándole a la gente lo que quiere, que no son extremos, que es centrarse, y despegándose totalmente de la política radical que está haciendo la señora Diana y el señor Mascarell, que vamos, que no sé si es más que el de Podemos, si lo hace bien, se va a convertir en la isla socialista. Y encantado de que quiera derribar a este alcalde, porque a mí eso me crece como la Thatcher. Cuando más enemigos, más fuerte soy, más me tengo que esmerar y más tenemos que decir a la ciudadanía, vamos a hacerlo mejor. Pues no tenim temps per a més, senyor alcalde, moltíssimes gràcies per la seva presència, per les seves explicatives, i bueno, ja sí, ja sap que tenim portes obertes per a tot el món i que comente tot el que crega convenient. Moltes gràcies a tots per convidar-me i per compartir aquest moment, que la veritat que és molt grato i és modesto que feia tant temps que no el vea. I... Gràcies. Modesto, moltíssimes gràcies, bona nit. Gràcies a tots. Gràcies. Lídia, gràcies. Gràcies. I a tots vostès ja saben què és el que diguem, són els que tenen l'última paraula. Gràcies, bona nit.